Bona nit. Si algú de vostès ens segueix des del primer programa d'identitats, s'haurà adonat que encara no hem presentat cap escriptor. No és que jo tingui res contra els escriptors, com poden imaginar-se, però volíem ampliar fins on fos possible el ventall de persones i de professions. Però penso que sí, penso que ja era hora de tenir una conversa amb un escriptor i estic segur que vostès trobaran que la tria és encertada, perquè es tracta de Pere Calders. El que ara diré no li vull dir cara a cara amb ell perquè violentaria la seva modèstia, sinó a vostès directament els recordo que Pere Calders és probablement l'escriptor català vivent que avui dia és més reconegut per la seva original qualitat. Bé, Calders, ara sí que podem començar nosaltres. Comencem. Et sembla bé? Molt bé. Tu sí, vas néixer l'any 1912. En quina mena de família? De classe mitjana, potser. Com era la família? Sí, mira, era una família d'origen pagès, de part de pare i mare, però d'aquella generació que ja es va traslladar a la ciutat. El meu pare i la meva mare, en casar-se, van anar a viure a Barcelona. I aquí he nascut jo. Sí. Però tu has viscut molt temps de la teva infantesa, una gran part, en una masia. Sí. Jo diria que una mica més de la meitat de la meva infantesa, una masia molt apartada de nuclis urbans, sobretot en aquella època, allò que en diem una unitat autosuficient, s'ho feien tot el que necessitaven per viure, es feien fins i tot l'oli, el vi, tenien bestiar de tota mena, tenien hort, de manera que era realment curiosa aquella vida d'aïllament per poder subsistir. Sí. Això era el Vallès? Sí, el Vallès. És una masia, encara existeix, que agafava tres termes, Polinyà, Sentmenat i Sabadell, bastant extensa de terra. Sí. El fet d'haver viscut tant de temps en la teva infantesa en una masia, creus que t'ha influït humanament? Sí, jo sí. Crec que sí, sí. Sobretot perquè la vida pagès, en aquell temps, on encara la vida hi era intensa, el pagès treballa amb la claror del dia, comença a treballar quan es fa clar i així que es fa fosc, tota la família i els mossos d'aquesta família, els que treballen en aquesta masia, es reunien al voltant d'una gran llar de foc i aleshores el seu passatemps era explicar històries. Vols dir, perdona, que no comences a explicar un dels teus contes ja? És que potser tota la vida... Mira, Espinàs, jo sempre dic que quan em parlen de fantasia i em surten els meus contes, els recordo que les primeres crítiques que van sortir, quan algú va dir que jo jugava amb l'absurd, la fantasia i la cosa insòlita, em vaig quedar parat, perquè a mi em semblava que tot el que explicava m'havia passat en un sentit o altra. De manera que, esclar, això ha passat i crec que passa en tots els escriptors. Sempre el que escriuen hi ha alguna cosa d'autobiogràfic. I en el meu cas, sí. Això que et deia, es reunien al voltant d'aquesta llar de foc i començaven a explicar històries, que generalment eren unes històries d'aparicions, de fantasmes, de fets extraordinaris, i els nens d'aquesta família ens escoltaven amb unes orelles de pam. Quan acabava aquesta reunió al voltant de la llar de foc, anàvem a dormir amb uns llums d'oli o de carbur, havies de pujar unes escales, hi havia tot d'ombres projectades a la paret, i imagina't, els nens ja impressionats pel que havíem sentit. En aquestes masies hi havia unes golfes on hi havia òlives que feien niu, ratolins que sempre sentien uns sorolls que convidaven a que la imaginació es desbordés. Bé, et va influir doncs com a persona, et va influir com a escriptor, però era una família pagesa amb llibres. Mira, els llibres van sortir, això que en diem una petita biblioteca, almenys en el cas de la meva família, quan el meu pare es va establir a Barcelona. El meu pare era allò que en diem un lletre ferit, havia publicat alguna cosa, havia estrenat fins i tot una obra de teatre, el Romer, va codirigir el Teatre Català, aquella revista especialitzada en el teatre, de manera que tenia, en fi, una passió pels llibres i per la literatura. Em permets una sorpresa, Calders? Sí, mira, és que jo et volia ensenyar això. Jo he portat això.
Un llibre del teu pare. Ah, sí. Aquesta és una l'obra que van estrenar al Romea. Sí, oi? Sí. És una sorpresa, realment. Un llibre del teu pare que m'ha fet molta il·lusió tenir-lo, perquè Vicenç Calders... Sí. I en el moment que n'estaves parlant i dius, has fet llibres, doncs m'agradaria ensenyar-lo aquí. Perquè això realment és poc conegut. Vull dir, naturalment el teu pare és conegut, figura a l'enciclopèdia, és fàcil seguir-lo a la pista, però era el moment oportú de recordar-lo, no? Sí, m'agrada molt aquest llibre. Molt agradablement. És un llibre d'un temps, d'una època, i que forma part dels teus precedents com a escriptor, en certa manera. Sí. Bé, continua, per favor. Doncs això, és possible que el fet de sentir històries que ens atreien m'incités a explicar les meves des d'aquest punt de vista. Sempre m'ha passat que alguna cosa que jo veig, jo visc o sento, tinc ganes d'explicar-la als altres. I es veu com surt d'una manera que es qualifica d'absurd, d'insòlit, d'imaginatiu, i encara no m'hi he basat ben bé, encara em sembla que no. Per tu és natural. Per mi sí. Encara em passen coses estranyes. Tu vas anar a l'escola bastant tard, relativament, a 8 anys o més o menys. Sí, 9 anys tenia, sí. Sí. Una mica per tot això que t'explico, el fet de viure tant temps a pagès i molt separat de poblacions on hi hagués escola, va fer que la meva mare em va ensenyar a llegir. Vaig anar a l'escola ja de gran, però sabia llegir i sabia una mica de fer lletres. I a Barcelona vas viure en aquell xamfrà a prop de Balmes Provença, on encara el tren de Sarrià passava per la superfície. Sí. Això ho has viscut directament. Bé, i un dia et vas inscriure a l'Escola de Belles Arts, em sembla. Sí, bé, això ja era més gran, Abans havia passat per l'escola mossèn Cinto. Com era aquesta escola mossèn Cinto? Doncs mira, ara vist a distància, era realment molt interessant. I en aquella època molt moderna i amb una inquietud pedagògica molt avançada pel seu temps. Va ser un patronat de pares de la classe mitjana, més aviat modesta, que per fer aquesta escola van poder reunir un fons. I aleshores van agafar un pedagog, el senyor Josep Peronella, un arquitecte i dues o tres persones més, i les van enviar a fer un viatge per Europa, sobretot Suïssa i Itàlia, per veure quins eren els mètodes d'ensenyament que en aquells moments tenien més valor. I en fa d'anys d'això, que es preocupaven. Sí. Mira, va ser el primer quart d'aquest segle, els principis del segle. Tornant d'aquest viatge, amb aquest informe que portaven i els plans dels arquitectes, van comprar un solar al passeig de Sant Joan i van construir un edifici pensat per escola. Això vol dir que, si t'imagines l'època, era realment un pas endavant molt important. I allà vaig anar, vaig tenir la sort de poder anar a aquesta escola, sí. Bé, i després ve allò que jo insinuava, que vas anar a l'Escola de Belles Arts. Perquè de tu es pot dir que tens un certificat que diu que tu saps dibuixar i pintar. Sí. Això a mi em fa molta impressió, perquè vas fer els cursos i tens el certificat que ho dic. Tinc el certificat. I realment és així. Sí. Sí, avui el que era abans Escola Superior de Belles Arts és facultat universitària i aquells estudis i aquest certificat amb alguna assignatura complementària és el que dona lloc a una llicenciatura en art. En aquella època era un certificat d'aptitud. Però, de tota manera, ja t'interessava escriure, també. Sempre, sí. En aquesta escola que vaig anar, l'escola mossèn Cinto, tenia el director i els professors un especial interès que els alumnes ens acostuméssim a expressar-nos per escrit. Hi havia una assignatura permanent que hi donaven molta importància, que es deia redacció. I ens feien fer uns exercicis de redacció amb regularitat, que consistien en que expliquéssim el que volguéssim, el que passava a casa, què pensàvem de l'escola, com passaríem les vacances, com les havíem passades, i aquests exercicis de redacció, a mi m'agrava molt fer-los, jugar-hi, i alguns d'aquests se'n van convertir, sense jo saber-ho, en contes, fins al punt que en el primer llibre publicat hi ha un o dos contes que són aquests exercicis escolars, entre ells el que dona el títol al llibre, el primer relaquí. Jo no sé si la primera vegada que la teva signatura surt públicament és en un reportatge, sí? Que té un títol... En tot cas, si no és la primera vegada, aquest reportatge té un títol extraordinari, que és Uns quants dies entre ximples,
oi? Sí, que sí, sí. Va ser la primera vegada on havies fet, havies publicat alguna cosa abans? No, va ser, vaja, havia, jo vaig treballar de redactor en el diari Avui, d'aquella època primera, dirigida pel Josep Genés i Oliver. Havia fet algun treball, però sense signar, d'aquesta feina de mosso de redacció, per dir-ho així. El primer treball signat és aquest, uns quants dies entre ximples, que em va ocasionar un disgust. Jo treballava, mentre estudiava a l'Escola de Belles Arts, l'estudi d'un dibuixant de publicitat txec, que es deia Karel Černý, que era una persona molt interessant i molt pintoresca. Aquest havia començat, vaja, va arribar a Barcelona, era d'aquests, en aquella època això era bastant corrent, dos joves sortien del seu país amb un bagatge, una bossa i una motxilla, i a peu recorrien Europa, el món, venent unes postals en els quals hi sortien retratats, i amb l'import d'aquesta venda es anaven... vivint. El company, un altre txec, de Karel Černý, a Turquia es va enamorar de la filla d'un carnisser, es va casar i es va quedar a Turquia. I el Černý va continuar fins a arribar a Barcelona. I aquí li va agradar, s'hi va interessar. No sabia un mot ni de castellà ni de català, però era una persona molt espavilada. I era l'època de la construcció del metro i ell va trobar feina a fer de peó al metro. Però, esclar, no era el que ell es proposava fer. I un dia, passant davant d'un taller mecànic, s'hi va aturar i va veure uns obrers que feien una feina determinada i ell va entrar, ja podia fer-se entendre una mica, i va dir a l'encarregat, això que fan aquests, jo ho sabria fer també. Li va fer gràcia, li va deixar provar i es va col·locar en aquest taller. En aquest taller hi treballava el fill d'un gran dibuixant de publicitat, que es deia Gené, que era el que feia la propaganda de Mirúrgia, de la perfumeria. I un dia es van fer amics amb el fill d'aquest dibuixant i el va portar a l'estudi del seu pare. I el Černý s'ho va mirar, va preguntar, i això ho paguen bé? Com va això? És negoci? Vull dir, val la pena? I va dir, sí, sí, va bé, no? I doncs jo em sembla que ho podria fer. S'adaptava tot, aquest? A tot. Va fer gràcia en aquest dibuixant, va dir, doncs mira, vine aquí d'aprenent, ja pagaré el que et paguen allà i ens ajudaràs. I efectivament, es va convertir en dibuixant de publicitat, es va establir en un estudi al costat del que tenia aquest que havia estat el seu mestre i li va anar bé. Jo vaig entrar a treballar amb ell com aprenent i com ajudant, així, mentre estudiava a l'Escola de Belles Arts. Bé, fem un petit salt i arribem a un 6 d'octubre de l'any 34, que dit així, els nostres espectadors quedaran molt parats en un dia històric especial com aquell, tu te'n vas anar al cinema. Sí. Tu te'n vas anar al Coliseu. Sense pagar entrada. Explica-m'ho, això. Sí. Explica-m'ho. Bé, mira, jo era de Palestra, que era una mena d'organització especial, una mica política, una mica educativa, de centre excursionista, però de sota mà, naturalment, formaven, tenien una petita organització que ara en diem paramilitar, amb una certa innocència, els diumenges, amb uns instructors, sortíem i allà, doncs, amb bastons o canyes que figuraven fusells, fèiem instrucció militar. Quan va venir el 6 d'octubre, aquesta organització va mobilitzar aquestes joventuts que tenia adherides. I a mi em va tocar, ens van donar... Això, esclar, és una cosa, tot és anecdòtic. L'armament que hi havia era les armes recollides al sometent. Eren aquells Winchesters que ara es diu que la conquista de l'oest americana s'ha fet a base del Winchester i del whisky. Doncs era d'aquells fusells vells, el que em van donar a mi, en comptes de corretge, tenia un cordill, i ens donaven una bossa amb 12 municions a cada soldat d'aquests. Ens van formar davant... Això ho trobo molt català, una dotzeneta de municions, dotzeneta, és molt sí. Domèstic, desplegat. Sí, exactament. Ens van distribuir per grups, no arribava a companyies, però cada una tenia el seu cap. El de la meva es deia Sabater. Jo em van donar aquella eina, que mai ningú m'havia ensenyat a disparar-la, i vaig veure, tu saps que el Winchester té com dos canons, dalt que és el que dispara i a sota és el dipòsit d'aquests 12 cartutxos. I vaig veure que ballava. I li vaig dir, escolta, Sabater, això balla. I em va dir textualment, no t'hi amoïnis, pel que ha de servir, eh? I ja em vaig quedar tranquil.
Aleshores van avançant, es van produir uns fets que nosaltres no sabíem ben bé què passava, i de cara al vespre ens van anar repartint per grups, doncs, cinemes, locals determinats, i a mi em va tocar el Coliseu. Encara recordo la llotja cada vegada que hi veig, vam passar la nit, sentia uns trets, ningú ens deia res, fins que cap a la matinada el Batista i Roca va pujar a l'escenari i ens va dir: tot s'ha perdut, ja us en podeu anar cap a casa de la manera que pugueu, plorant, gairebé amb llàgrimes dels ulls. De manera que la meva anada al cinema Coliseum és així. Ja està. Bé, tu realment escrivies, vas guanyar els premis, vas guanyar el Premi Narcís Oller, vas guanyar el Premi Creixells. Tu vas entrar en la literatura amb molta empenta en aquests moments, però va venir la guerra. Llavors els teus llibres no es van publicar. Uh-huh. Vas ingressar a l'exèrcit republicà com a tècnic cartògraf. Uh-huh. Aprofitant, suposo, la teva experiència, com va ser aquesta activitat teva de tècnic cartògraf? Si em permets una petita rectificació. No vaig guanyar ni el Creixells ni l'Oller. Va ser finalista d'aquests premis. Sí. Va ser finalista d'aquests premis. I no es va publicar ni l'obra guanyadora, perquè va ser l'última convocatòria ja en plena guerra, de manera que va quedar així. No es va publicar ni del Creixell, ni del Francis de Ser, del Clarassó, i ni res, va quedar tot en suspens. Durant la guerra, ara tornant a com va anar això, a mi, com a dibuixant i com a redactor, ja em tenien com una mica periodista, em van escriure uns serveis de propaganda de guerra, el Sindicat de Dibuixants Professionals de l'UGT. Es van incautar d'un local, una torre, i allí s'hi feien els cartells, que ara veig que es van revaloritzant, sí, i els repassem, s'hi feien redaccions per manifestos, articles, i com que jo podia dibuixar i sobretot coneixia tècniques de reproducció en arts gràfiques, em van escriure en aquest servei. I allà vaig treballar durant els primers temps de la guerra. Però va venir un moment que un grup d'aquests dibuixants i redactors que érem allà ens va semblar que no n'hi havia prou d'allò, que ens havíem d'adscriure a l'exèrcit de la República. I uns quants d'aquests companys ens van fer voluntaris, perquè dic voluntari, perquè podíem quedar-nos tota la guerra fent aquest servei de rereguarda. Quan jo em vaig presentar a l'oficial de reclutament, pel meu aspecte, ja va veure de seguida que jo no podia servir ni per antitanquista ni per assaltant de trinxeres. Ella em va mirar una mica així. Però quan li vaig dir l'ofici, li vaig dir: ah, això sí, perquè cartògrafs en necessitem. I em vaig trobar de tècnic cartògraf que en sabia molt poca cosa. Però sí que tenia coneixements de topografia i tot plegat els va semblar que em podien aprofitar. Fins al punt que en els primers temps em van destinar a una escola de guerra on preparaven oficials perquè els expliqués una mica què era un mapa, com es llegia un mapa, en fi, aquesta mena de cartografia elemental. Aquests mapes no eren fantàstics, vull dir, eren reals, la teva fantasia... Tenien un punt de fantasia. També? Sí, perquè eren, com que no hi havia material de guerra en aquest sentit, eren mapes de l'Instituto Geográfico, sí, Nacional d'Espanya, els quals l'equidistància de les curves de nivell són de 20 metres, que vol dir que per un mapa militar no serveixen, però no hi havia res més i fèiem servir això. D'aquí em van destinar a una divisió, l'estat major d'una divisió, com a cartògraf. És dir molt cartògraf militar, perquè és tota una tècnica de la qual no en sabíem gaires coses ningú. De manera que, en realitat, el que jo havia de fer és, quan l'estat major rebia instruccions del cos d'exèrcit, que sempre eren en termes militars i sobre un mapa, explicar una mica als oficials aquesta... No, mireu, això és un torrent, això és una muntanyeta, aquí hi ha un camí que no hi pot passar més que uns determinats vehicles. Era una cartografia molt elemental, com moltes coses de la nostra guerra. A mi em sembla indiscutible que tu ets una persona eminentment pacífica. I vas anar a la guerra i hi ha unes paraules que tu vas escriure, em sembla, des de la guerra, que a mi em fan molta impressió, que dius: em fa l'efecte que si no fes precisament el que estic fent, mai més no podria fer escoltar la meva opinió, ni tindria dret a abraçar la meva dona, ni seria lícit que eduqués el meu fill. Sí.
bé, això lliga una mica amb el que t'he dit abans. Aquest grup de gent jove que treballava en una feina a la rereguarda, i va haver un moment que ens vam sentir cridats o convocats a una participació una mica més directa i sacrificada. És sota aquest estat d'esperit que es va produir aquest fet que ens vam presentar amb voluntaris. D'aquesta experiència en va néixer Unitats de Xoc, el teu llibre Unitats de Xoc, dietari de guerra, se'n diu. Bé, tu m'has dit que portaves uns objectes, com sempre, demanem uns objectes, i has dut una estilogràfica. I jo voldria que ens ensenyessis aquesta estilogràfica, que em sembla que la tenim aquí, sí. Si la vols treure, que estic segur... Vaja, aquesta estilogràfica no és la que va servir per escriure Unitats de Xoc. No, és molt posterior, però tot el que passa després d'una guerra és conseqüència d'aquella guerra. Després de 22 anys, gairebé 23 anys d'exili, en retornar a Catalunya, el meu pare em va regalar aquesta ploma. Això va ser l'any 62. Realment és molt característica, sí, potser la podem veure... És tot una època, oi? Sí, tant. Sí. És tant d'aquella època que jo mateix que m'he fet vell i es veu que gairebé és una mica incòmode de fer servir. La tinc més per mirar-la i acaronar-la una miqueta i tenir-la sobre la taula que no pas per escriure-hi. Però em fa... me l'estimo molt. Bé, la guardarem i hem vist com feies així. Jo no l'havia vist mai encara. Llavors agafar les penes, provo tu mateix que no... No, jo no en sé. Això, jo quan ho feia servir em caia sempre la tinta d'un desastre. Jo sóc molt poc traçut per fer aquestes coses. No, però oi que és una mica... Sí, fa respecte, és un objecte que fa respecte. No correspon al número que calço de persona. No correspon. Bé, l'any 1939 tu vas començar el teu exili. No vas anar directament a Mèxic. No. Vas passar primer per aquests camps habituals, no? Va ser una experiència, suposo, dura. Sí, jo vaig passar la frontera amb la meva divisió, vam anar a parar a un camp de concentració de Prats de Molló, sí, estava molt malament, era en ple hivern, un vessant del Pirineu, un camp nevat, jo no dono la culpa als francesos perquè no podien fer res més que deixar-nos entrar i posar-nos on poguessin. Prats de Molló en aquella època era un poblet que devia tenir encara no 2.000 habitants, i en un parell de dies hi arriben més de 20.000 soldats vençuts i molts d'ells malalts, ferits, bruts, tots teníem sarna i polls, i ens van posar en aquest camp tancat amb unes filferrades. No em va agradar gens, això. No m'estranya. I un grup de companys vam acordar que si ens quedàvem allà ens podia passar una desgràcia i ens vam escapar. Senzillament. És en els casos del que el ser petit de mida, com jo, em va anar molt bé per poder passar unes filferrades, un riu, i poder-me escapar del camp. Bé, per no fer-ho llarg, d'allí vam anar a parar a Tolosa, on hi havia un comitè que en deien Universitari d'Ajut als Refugiats, que es preocupaven d'anar rescatant allò que se'n diu intel·lectuals, que jo sempre ho poso entre cometes, perquè ben bé no sé què vol dir. I vaig anar a parar en aquest comitè universitari. En allí ja es començaven, ja hi havia dues organitzacions ocupades de l'evacuació dels refugiats i passaven uns impresos per dir a quin país voldries anar en el cas de que fos possible en la sortida de França. Jo vaig triar Mèxic per una colla de rons i realment... mentre feien aquestes gestions, de Tolosa vaig anar a parar a Roissy, aquest castell que hi ha a prop de París, amb un grup d'escriptors que ja és molt conegut, sí. Tots els sabem, hi havia l'Oliver, el Trabal, el Bengarel, la Rodoreda, l'Anna Murià, l'Obiols, en fi, i no sé si me n'oblido algun, el César August Jordana, el Domènec Guancé, era un grup de 20 escriptors catalans, escriptors, hi havia també algun artista plàstic, un grup de 20 catalans, d'això que en diem intel·lectuals. Tu vas a Mèxic i a Mèxic hi has estat 22 o 23 anys. Sí, sí. Són molts anys. Molts, sí, sí. Mira si ho són, que sempre, és clar, al repassar això, vaig arribar a Mèxic que tenia 26 anys jo, i vaig tornar que en tenia 50. És la meitat, més de la meitat de la vida conscient d'una persona d'Amèrica, esclar, s'hi deixen moltes coses i n'hi aprens moltes, també.
t'hi vas guanyar la vida com a dibuixant, de moment, d'entrada o no? Sí. Sí, sí, de feina vam trobar de seguida. Era un moment en el qual Mèxic volia revitalitzar una sèrie d'aspectes, sobretot en la indústria editorial i d'arts gràfiques, que els faltaven elements tècnics. I van aprofitar tots els que hi arribaven, que en van arribar una colla. En aquestes expedicions a Mèxic hi havia molts catalans, a Catalunya ja hi havia una indústria d'arts gràfiques i editorial important, i van arribar impressors, fotogravadors, redactors d'editorial, correctors, dibuixants especialitzats en arts gràfiques, i vam trobar feina de seguida. Sí. Però tu vas continuar escrivint a Mèxic? Sí, sí, sempre. I no només vas escriure, sinó que vas fundar revistes? Sí. I vas, no sé, éreu un grup de catalans que fèieu una feina molt abnegada, molt continuada, una feina que ha tingut una gran ressonància i que us, segurament us ajudava molt a mantenir aquest esperit, no? Sí. Fèieu una feina gairebé de quixots, en molts casos. Es pot dir així? Aleshores no en teníem consciència que fos la feina de quixot. Potser ara, vista a distància, sí que ho és. Teníem la consciència de que podíem fer a Mèxic, a Amèrica, alguna cosa que aquí era rigorosament prohibida. No es podia publicar en català, en fi, per les causes tan conegudes, i en canvi Mèxic ens deixava en aquest sentit una total llibertat. Podíem fer edicions, no tan sols de revistes periòdiques, sinó de col·leccions, de biblioteques. Se'n van fer unes quantes, de realment, ara, vista a distància, impressionants. Per exemple, l'Avalí Artís Balaguer, el pare del Tisner, va fer la col·lecció Catalònia, que va publicar més de 20 títols, molt ben editats, molt ben impresos, en un nivell de qualitat que Mèxic no ho feien, no ho sabien fer, i que realment és una quixotada, ara vist. Perquè... Sí, ho és, ho és. Sí. És un esforç que realment sembla mentida, desproporcionat a mitjans, desproporcionat a totes les possibilitats, però no a les esperances que es veu que teníeu, que eren grans. Sí, sí, les esperances totes. Eren ara, és clar, vist des dels nostres dies, una empresa editorial sempre suposa un finançament, una base econòmica, i jo et diré, Espinàs, que no sé ben bé com ho fèiem, però realment sortim... Millor, millor. Escolta, a vegades millor. Bé, tu vas enviar a Catalunya a un llibre que és Cròniques de la veritat oculta. Jo penso que aquest llibre, que va guanyar el Premi Víctor Català, va ser la gran reaparició teva, oi, a Catalunya. Va ser l'arribada d'en Calders, literàriament, físicament no hi eres, però aquest llibre va ser molt important, va tenir aquest premi. Són contes plens de sorpreses, d'allò que s'ha dit insòlit, del misteri que deies tu, i tu dius que són coses que t'han passat, encara que siguin somnis, dius que t'han passat, el que dius. Tu somies? Sí, dormit i despert, sempre, sí. Sí, sí, molt. Mira, una vegada vam tenir precisament a Mèxic, en una reunió, un grup d'escriptors joves, va sortir el tema del somiar. I fins i tot hi havia un cas concret, el Roure Torent, que jo no he somiat mai, no sé què és això, i ens va sorprendre molt. Aleshores vam passar el tema del somiar en blanc i negre o en color, que quan t'ho planteges per primer has de rumiar com somia. I hi havia de tot, hi havia qui deia que somiava en blanc i negre, d'altres. Jo els vaig dir, no, jo somio amb color, amb relleu i amb música de fons i tot, és veritat. Però tu has inventat la supertècnica dels somnis, que li falta només l'olor, tot allò del cinema que es vol fer, tu ja ho tens en els somnis. Mira, més que inventar-me, em penso que sóc un dels beneficiaris, m'ha tocat. Bé, s'han arribat a fer ja tesis doctorals sobre les teves obres. Això com ho veus pensant en aquell Calders que a Mèxic vivia, en aquell Calders dels primers anys, deu fer un cert efecte, no? Sí, sí, m'impressiona molt, sí, em deixa una mica aclaparat. Sobretot ara que en parles, hi ha una alumna de la Universitat de Bristol, l'Amanda Veit, que fa una tesi doctoral sobre els meus contes. I això sí, m'impressiona, sí. Perquè, esclar, has guanyat el Premi Sant Jordi, has guanyat la Lletra d'Or, has guanyat quatre vegades, no sé quantes vegades l'has guanyat. Sí, la Lletra d'Or quatre vegades. Vull dir, la Creu de Sant Jordi, el Premi a Literatura de la Generalitat, bé, deia, doncs, es fan tesis doctorals. Esclar, has fet novel·les, has fet contes, has fet molts textos. Si ara parléssim en castellà, jo hauria de dir que ets un cuentista, no? Sí, que sempre ja m'ho diuen. És molt violent. Però, esclar,
per sort et puc dir que ets un contista, sí, sí, però no només un contista. El fet d'escriure contes, novel·les, per tu què significa? Com veus els dos gèneres dins de la teva obra? Mira, en principi, Espinàs, i tu això ho saps molt bé, és aquesta necessitat d'explicar història, una història o històries als altres. Això pot prendre la forma de conte o de novel·la. Ara, és clar, els ritmes són diferents. A mi el conte m'atreu molt perquè em sembla, o almenys per mi, és el gènere que permet més llibertat de tots els gèneres literaris. Una novel·la, almenys, ve condicionada per l'extensió. Jo he llegit moltes definicions del que és la novel·la i no n'hi ha cap que em sembla que et doni una fórmula per fixar-la bé. Gairebé diria que és una novel·la quan una història ocupa un nombre de pàgines o de folis determinat. En canvi, el conte no. El conte, quan has explicat el que vols explicar, pot ser que tingui 4 ratlles o que tingui 15 folis, però es nota immediatament si sobrepasses el que volies explicar per farcir-ho o no hi arribes. En canvi, a la novel·la això queda més deixatat. Tu que coneixes bé la feina de novel·lista, ets un gran lector i autor de novel·les, saps que de vegades, fins i tot a grans novel·les, el lector pot notar, mira, aquí això és una mica per omplir, per farcir. Això rarament passa amb un conte. El conte té aquesta tensió que tu hi has sabut donar, quan són bons, com els teus, té aquesta precisió, té aquesta concentració. Contes teus que han estat traduïts i publicats en moltes antologies europees i de tot arreu del món. O sigui que el conte pot arribar a aquest punt, tot i aquest aspecte que té el conte de Ventafocs, que sembla que al costat de la novel·la tu has sabut donar-hi aquesta dimensió i ha tingut aquest èxit internacional, i passen coses molt estranyes en els teus contes. Per exemple, hi ha un tren, si no m'equivoco, que descarrila cada dia a la mateixa hora. Això és un joc magnífic entre l'error i l'encert. L'error és el descarrilament, l'encert és la puntualitat, i barrejar-ho amb això em sembla que un acudit fora de sèrie. Després hi ha uns tigres que fan niu en una cuina o en un menjador, oi? Sí, sí, sí. Bé, a tu et passen coses increïbles com aquestes? Mira, els dos exemples que has dit arrenquen d'una observació de la realitat. És molt estrany, pot semblar que un tren descarrili cada dia, però jo a Mèxic vaig viure un dels episodis de la vida de Mèxic. Els ferrocarriles nacionals de México, que estaven emparats per un sindicat fort, oi? Havien participat, tenien una mena de paper a la revolució mexicana, arribaven sempre tard, sistemàticament tard, i molt tard, de vegades eren hora i de vegades arribaven un dia. I el secret no era per falta de tècnica ni de coneixement de l'ofici, és que els conductors d'aquests trens, dels maquinistes i tots els empleats, el temps de retard el cobraven com a hora extra. De manera que si arribaven 6 hores tard, eren 6 hores que cobraven extres. I naturalment tothom té dret a guanyar-se la vida i ells procuraven que el tren arribés tard. Això d'una part, pensa bé, jo ho veig d'una altra manera, és tan estrany això, oi, com que descarrili cada dia. Això del tigre a la cuina no era ben bé un tigre, però hi ha molts llocs de Mèxic que vas pel carrer, per exemple, i veus una iguana enorme, que a mi és un tipus d'animal que em fa molta angúnia, és una cosa, en fi, visceral. I el primer que et diuen, no els amoïnis, no el toquis, perquè de fet són el servei de neteja del poble, del municipi. Van pel carrer i es van menjant totes les porqueries que troben per terra. De manera que, escolta, ja s'assembla una mica. A la part de l'Istme, a més de les iguanes, hi ha els sopilotes, que és un animal repugnant que fa pudor i tot, i fa la mateixa feina. És un empleat de neteja permanent dels municipis d'aquests pobles. Si una cosa no té una certa relació amb l'altra... Oi? Sí, ara, vist totes aquestes experiències teves, la pregunta que t'hauria de fer ara és, i tu fas una vida que podem considerar normal? Bona sí, voluntat. Ara sí, fas una vida normal, no et passa res estrany. T'agradaria que et passés alguna cosa realment encara més estranya de les que tu expliques en els teus contes, o no? O ja et va bé la normalitat? Escolta, i per què ho dius que no em passa res estrany? És que me'n passen... Oh, t'ho pregunto. No, és que sí que me'n passen. Vaja, a mi no m'ho semblen, però quan ho explico la gent ho troba estrany. Si tenim temps, t'explicaré un... Digue'm, una estranyesa d'aquestes. Sí, mira, molt recent. L'Ajuntament de Barcelona ha fet una col·lecció de llibres, la Regidoria de Cultura,
que és la conversa entre dues persones passejant per Barcelona. I un dels títols és Joan Oliver i jo. Vam estar uns quants dies parlant, hi havia un periodista, el Xavier Febrers, que ho gravava i ho anava ordenant, i el Joaquim Horta, que és un bon poeta, una persona excel·lent, va ser l'encarregat d'aquesta feina de contacte entre les dues persones, la regidoria de cultura, l'impremta, i va anar una colla de vegades a casa Oliver i a casa meva portant proves, ja amunt i avall. I un dia em telefona i em diu: Caldés, ja tinc segones proves. És urgent, les hauries de veure avui mateix, te les portaré a la tarda. I jo li vaig dir: sí, però vine després de les 5, perquè fins a aquesta hora la porteria està tancada, hauries de trucar l'interfon, jo no el sento, ja tinc avaries tècniques a l'orella, i m'obligaria a estar pendent. I ell va dir: no, no, és que no puc venir a les 5, ha de ser abans, perquè a les 5 ha de ser un altre lloc. Jo li vaig dir: si ets puntual, a 4:45 jo t'esperaré i ja t'obriré. Doncs exactament, una senyora que viu al mateix replà de casa va tenir la mateixa conversa amb un vidrier. La nit anterior es van deixar una finestra del dormitori obert i un corrent d'aire va trencar el vidre. I esclar, això era un problema, va buscar un vidrier i li va dir: per favor, vingui després de les 5, perquè a les 5 la porta està tancada. I ell li va dir al vidrier: no puc, hauria de ser 4:15 perquè tinc feina. I ella li va dir: doncs jo ja estaré pendent i l'obriré. Això és una coincidència d'aquestes tan estranyes, oi? Però va passar. Arriba l'Horta puntual, truca, i jo, badoc, com sempre, ja no me'n recordava, no vaig sentir l'interfon, i l'Horta va dir: escolta, potser en comptes del 6:15 és l'altre. I truca al costat el de la senyora. I la senyora, que ja estava parlant, diu: sí, sí, ja, ja, l'obra, pugi de seguida. Puja l'Horta, i la senyora ja tenia la seva porta oberta i l'esperava. I l'Horta, en comptes d'anar al pis, ella ve a casa, i la senyora diu: no, vingui, vingui, que és aquí això. I l'Horta se'n va anar cap allà. Diu: passi al dormitori, per favor. I es va quedar tot parat. Una senyora que l'obri de bones a primeres, entri al dormitori, i tot desconcertat. Caldés, tu ets un guionista de la vida. Tu estàs, ets perillosíssim. Viure a prop teu, m'imagino que pot passar tot pel que estàs explicant. Sí, sí. I tu vas rebre el vidrier? No, la senyora aquesta el va fer entrar, diu: passi al dormitori. Diu: mira què ens han passat. Diu: això s'ha d'arreglar de seguida. I llavors diu: sí, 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 esclar, ho han d'arreglar. Diu: veu, ha quedat un vidre, així que ens pot fer mal. Diu: sí, oi, tant, ho han de... Diu: i hauríem d'arreglar abans que vingui el meu marit. I al cap d'una bona estona d'aquesta conversa, l'Horta diu: però escolta, i el senyor Caldés? Oh, això no és aquí, això és aquí davant. Doncs això sembla una història inventada. Mira, va passar. Te n'explicaria les que vulguis. Dec ser un predestinat. Bé, tu tens hobbies. Sí. Entre ells, un de molt important, que és la fotografia. Sí. Ens has portat una màquina. Sí. De retratar. Ens vas dir: et portaré una màquina. Bé, perquè ens creiem que realment ets aficionat. Sí. Ho ets realment molt. Sí, mira, escolta, més que aficionat a la fotografia, m'atreuen, sí, les càmeres. És una mena de joguina que em fa molta gràcia, em fa molta il·lusió. I tinc una cosa que deu ser infantil, que qualsevol novetat, i en llencen moltes, així és que en tinc notícia, m'encomana una inquietud, que tinc ganes de canviar el model anterior pel nou, i jo mateix em faig una mica de ràbia, perquè comprenc que és d'una puerilitat terrible, però no estic tranquil fins que l'aconsegueixo. No, avui t'he portat aquesta perquè hi ha unes quantes revistes especialitzades europees que cada any fan, entre els tècnics, donar el premi a la màquina de l'any. I aquesta és la màquina d'aquest any. Quan jo vaig llegir això... O sigui, tu ets d'aquests que cada any estan patint per veure l'últim que surt, ets els aparells. A més de la fotografia, t'agraden els aparells. Sí, i no ho vull defensar perquè jo mateix ho veig tan infantil, però em passa. Què vols dir? No? Bé, em permets, ara sí que tinc una altra petita sorpresa per tu, que és això. Oh! Això sí, és una càmera Zeiss-Icon de 16 mil·límetres, sí, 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 oh, i tant. No, no, una gran sorpresa. Ho és. Sí, oh, i tant. Bé,
perquè és clar. Sí, sí. Pots explicar per què és una gran sorpresa per tu? Sí, perquè quan era molt jovenet encara vivia amb els meus pares de solter i vaig poder-me comprar aquesta màquina que encara ara és una meravella de tècnica. És de 16 mil·límetres, desgrat de la mida. Avui les Super 8 són bastant més voluminoses. Porten objectius AIS excel·lent. Ei, quina història humana té! Perquè aquí ens faràs una explicació de venda, pràcticament. No, ja no, no la trobaríeu enlloc. Ah, no. Avui és una peça de museu, això, realment. Sí. I em deixes sorprès, perquè no sé com t'ho has fet de debò, eh? Però tu saps què n'has fet, d'aquesta? No, escolta, fa anys que no l'havia vista. No, però no. Saps qui la tenia? Doncs no. El teu fill. El Joan? Raimon. El Raimon. Ah, doncs escolta, no m'han dit res. Sí, me l'estimo molt. Doncs t'ha agradat, això? Sí, sí. Bé, tu tens nets, a més. Sí. Ja que hem parlat de fills, de família... Els expliques contes? Sí. Ah, sí? Sí, els agrada molt. I de vegades els grans de la família m'han dit, escolta, els faràs tornar boges perquè els dius aquestes coses, però ells sí. De manera que em pot passar, ara sóc vell i hauria d'haver madurat, però es veu que no he madurat, d'això em té una mica neguitós, perquè m'entenc molt bé amb ells, sí. Vols dir, no, que no has madurat, que t'has mantingut jove, això vol dir. T'ho agraeixo. És una manera amable. No, és claríssim. Bé, seria impossible de parlar de Pere Calders sense parlar d'en Taviana. Mm-hmm. Això és evident, ens ho trobarien a faltar si no parléssim d'en Taviana, que doncs de Coll de Gom va presentar i que l'any 78 va ser un èxit enorme sobre textos teus. Allò que en diuen un excitàs. Sí. Com va anar això? Com ho vas viure, tu, l'experiència de que textos teus es convertissin en Taviana i un gran èxit popular i de crítica? Al final ho vaig viure doncs, amb un conjunt de satisfaccions de molts ordres, fins i tot econòmic, d'èxit, de què s'ha fet aquesta mena, ja d'un tòpic, de que molta gent s'ha interessat per llibres meus a través d'haver vist en Taviana. Ara la història és la següent. Jo un dia era a casa, em van trucar per telèfon i una persona per mi desconeguda, el Joan Lluís Bozzo, em va dir, mira, escolti, que som un grup teatral de Coll de Gom que estem preparant un muntatge teatral sobre contes seus i ho diran per ràdio ara d'aquí un moment. I estem amb angúnia perquè hem pensat, si el Calders ho sap, se n'assabenta per una notícia de ràdio, quedem molt malament, i li dic ara. Va començar aquí el contacte. El Joan Lluís Bozzo és un xicot que té la passió del teatre, en sap molt, n'ha llegit molt, n'ha vist molt, i vaig entrar en contacte amb aquest grup. I els havien deixat a Vallvidrera una torre, mig abandonada, però en bon estat, perquè assagessin, es reunissin i fessin les seves proves de muntatge. I en allà vaig veure que ja tenien esquemes, bossets, teatrins d'en Taviana. I em van explicar el projecte. I jo vaig dir al Joan Lluís, em fa il·lusió que hagi fet això, però tinc la seguretat que serà un fracàs, això. Ho vas encertar, eh? Sí, del tot. Però no estava tan convençut, Espinàs. Els vaig veure ells que hi posaven entusiasme i arriscaven el que tenien i el que no tenien, que em va fer angúnia. Jo ho veia, vaig pensar, ho muntaran, passarà allò que el primer dia doncs, està ple d'aquestes entrades repartides i al cap de tres dies hi haurà més gent a dalt de l'escenari que a baix. I em feia... sentia compromès que jo fos una mica responsable. Bé, com a autor dels textos, eres responsable, tu? Sí. Però, esclar, ja és una responsabilitat. Bé, i un gran èxit va ser també per la qualitat dels textos. Gràcies, Espinàs. Evidentment, és un conjunt, una representació de tots els aspectes. I tu no has escrit directament pel teatre després d'aquesta bona experiència? No, mai. I arrel d'aquest èxit que va tenir en Taviana, he rebut propostes d'altres grups teatrals, però és que, de debò, ben sincerament, de teatre no en sé res. Jo crec que per escriure teatre se n'ha d'haver vist molt, se n'ha d'haver llegit molt i tenir una passió pel teatre que jo no la tinc. Aleshores, és clar, vaig tenir por de caure en un engany, que perquè havia tingut èxit en Taviana, jo no era pas un autor teatral. Però continuant amb aquest grup, vam començar una temporada de treball, de preparació de l'obra, que en tinc un record excel·lent. Aleshores,
em van creure una miqueta, jo els vaig dir, jo trauria aquests contes i posaria aquests altres, ells volien representar tota l'obra amb els autors amb màscares, jo els vaig dir, em sembla que això no, perquè si és que hi ha un element de sorpresa o d'insòlit, si ja feu sortir els actors amb màscares, aquest element sorpresa, de moment, es perd una mica. Estava tan convençut de tot això que els vaig fer una mena d'informe de 6 folis a màquina de totes les raons que aconsellava que no ho fessin. I no em van ficar. Ben fet, ben fet. Ben fet. Sí. Bé, tu vas tornar a Barcelona, vas treballar a Montaner i Simon. Montaner i Simon, a l'editorial. Sí. Això et va significar una seguretat. Sí. Tu ens has demanat, quan hem demanat quines imatges voldries veure en aquest programa, durant aquesta estona, aquestes de Montaner i Simon, i les veurem. O sigui, sabrem que aquí va ser el teu punt d'arribada, diguem, sí, de treball, o la teva plataforma, oi, a Barcelona. Sí. Com va anar això? Mira, ser... és aquest edifici, eh? Sí, sí, i tant. Què et recorda, tu, això? Doncs mira, em recorda 15 anys de Barcelona, fins que em van jubilar. En aquí hi vaig tornar, de fet, treballant per la mateixa empresa que Mèxic. L'amo de la Montaner i Simon era l'amo d'Utea, una gran editorial hispano-mexicana, i amb aquest home que ja és mort... És un edifici realment excepcional, sí, des d'aquest punt de vista. Sí, sí, és la primera, una de les primeres obres del Domènec i Montaner. Quin càrrec hi tenies en aquesta editorial? Mira, això és el que t'anava a explicar. A Mèxic feia senzillament de dibuixant artesà d'aquesta feina purament anònima, il·lustrant enciclopèdies i obres d'aquest tipus. I aquí l'amo, aquest, el González Porto, em va agafar una certa confiança i, de fet, em va enviar aquí per ocupar el càrrec de gerent de producció de l'editorial. Mèxic, per les raons que t'he explicat abans, els meus coneixements d'arts gràfics, de tècniques de reproducció, de dibuixant, van resoldre algun problema a l'editorial. I, de mica en mica, l'amo em va anar agafant una certa confiança. I en un moment donat va dir, jo ara voldria incrementar les edicions a Barcelona. I si tu hi volguessis anar, jo allà et donaria un càrrec de responsabilitat en la producció editorial. Com que jo en tenia moltes de ganes de tornar, de sempre, ho vaig aprofitar i vaig anar a parar a la Montaner i Simon. I ara vius al barri de Sant Antoni. Sí. El veurem ara, el barri de Sant Antoni, el teu barri, que realment és un barri amb un gran caràcter. Oi? Molt. Molt barceloní, t'interessa, sí, és molt viu. Molt. Ple de no sé, d'humanitat directa, no? Va conservant encara Mira, molt. No sé si és a casa teva, per aquí. Aquí és a casa, sí, sí. És a casa teva. Casa vostra. No ho diguis gaire, que escolta, aquesta gent, hi ha molta gent que està mirant-nos, eh? Oi, és en un dia de... Això fa poc, eh? Fixa't, fixa't. Espera't, aviam. Sí. Aquella finestra de dalt, oberta, però avui no hi ha la bandera, i ho sempre, eh, això. Sí, és l'última finestra oberta, sí. Bé, aquest és el teu barri. Sí, sí, sí. T'hi trobes bé. Hi trobo tu bé. Tu hi passeges, la ciutat, la vius, també? Força. Pensa que aquí, doncs, hi ha el Mercat de Sant Antoni, que els diumenges és un centre d'atracció formidable per la Fira del Llibre, el Mercat de Llibres, i que ara, per cert, es va fent una mica malbé perquè ja hi venen de tot. Hi venen discs, hi ha unes parades d'objectes vells, hi ha un comerç d'intercanvi de cromos intensíssim, però sí, aquí. Tu, Espinàstic, segur que hi has anat moltes vegades. Sí, però aquest és el teu barri, jo trobo que és molt viu, que té una característica dins de Barcelona, que Barcelona és una suma de ciutats o de pobles, si vols, també, i aquest té una característica que, i tu, no sé si t'hi passen coses estranyes passejant per aquests carrers. A mi em sembla molt normal, jo vaig pel barri, però, esclar, jo no sóc tu, amb els teus ulls potser hi veuria coses molt diferents, no? Sí. Ara el que passa és que és un barri que me l'estimo molt i fa una espurna de tendresa perquè conservava molt el caràcter d'una Barcelona que va canviant, d'aquests petits comerços que els portava gent gran, que t'adonaves que el dia que aquests faltin, els fills ja no els interessarà un negoci que em penso que donava mal de caps i feina i poques perspectives segur, de negoci. Segur. I ha anat passant un fenomen que ara potser s'aturarà. Cada botiga que plegava s'hi posava un banc o una caixa d'estalvis, amb una mena de miracle, que això és de les coses estranyes que em passes. Veies una botiga que era, què et diré jo, una papereria petita. Això ens ha passat a tots, no et vull fer treure il·lusions, però això ens ha estranyat a tots, no només a tu, com a especialista del misteri. Potser hi ha barris
barri és que no es nota tant perquè aquest havia conservat molt sí. aquest caràcter. I el conserva encara sí. bastant, no? El conserva, però sí. en aquest procés de desaparició que sap greu això que et anava a dir. Veies una botiga petita que de cop i volta, o perquè es moria un dels amos, o perquè els oferien sí, una compensació canviaven. De canvi, canviaven. Ah, i allà, no. aquesta botiga petita, en surt una sucursal de banc i entre ells és enorme. Que, per exemple, hi ha el xamfrà següent al de casa, anant cap a la Gran Via, hi havia una cosa que en deia bodega no sé què, era, tenia un nom que ara no vull recordar. I era petit, hi havia un taulell, unes quantes botes d'aquelles amb l'aixeta que venien al vi així a dojo, l'oli encara amb aquell sistema de hi havia una bota i sortia l'oli, era petit. Doncs ara hi ha una sucursal d'una caixa, i és enorme, entre, jo no sé, és un miracle això, i les coses que si es poden engrandir no sap d'on, perquè la casa és la mateixa. Tu ets un gran lluitador, has estat sempre per la llibertat, per la democràcia, incapaç de trepitjar ningú, i en quins has portat un trepitge papers? A veure, com és aquest trepitge papers? Sí, és divertit. Aquest me'l va regalar. Però un trepitj esfèric sembla molt sí, estrany. Sí, sí, és que és distret perquè va trepitjant però t'entreté perquè es mou, té una vida, té una vivacitat. Trepitja i deixa de trepitjar estones, exactament. Diguem. No I trepitja fa unes llums i et fiques, veus la bola creix i es fa petita. Sí. És curiós. Has portat una màquina de retratar, un trepitja paper, és una estilogràfica, no has portat cap objecte magicà, tot i haver-hi viscut tants anys d'aquest punt de vista, i jo sí que et vull ensenyar un objecte magicà que a més està lligat, a un objecte de màgic, més ben dit, que està lligat a més amb la teva afició a la fotografia, que el veurem ara aquí si tu el mires. Això serà una altra sorpresa. Sí, evidentment, jo estic segur que sí. Hi ha una fotografia que tenim preparada en aquest moment. Si no hi ha problema, ja el veuràs. Suposo que no m'he equivocat. Oh, i tant. Sí, sí. Això és una fotografia del dia del meu casament. La Rosa Artís, que és la germana del Tisner, en el qual el Tisner i jo és un altre cas especial, és una mena de vides paral·leles. Aquesta fotografia sí. és feta a Mèxic. A Mèxic, sí. Sí. Sí, sí, sí. A mi em semblava que algun record de Mèxic directe sí, l'havien sí, de portar. Sí, sí, ja, sí. No el tenies... És el dia del casament. És aquella foto que es fa de casament, però com que no ens vam vestir de gala... Vam... I aquesta no te la vas fer tu, tot i no, els teus no. aparells. Per això està tan bé. Bé, hi ha un aspecte molt interessant. Has dit que vas tornar de Mèxic, que tot d'un plegat vas decidir tornar de Mèxic. Uh-huh. Després de 20, 22, 24 anys de ser-hi, vas decidir tornar a Catalunya perquè el teu fill havia fet 15 anys. Sí. Sí, sí. sí. El fill gran, vaja, el gran d'aquest segon matrimoni, d'un anterior matrimoni tinc un fill, Joan, del segon matrimoni, que és amb la Rosa Artís, tenim tres fills, un noi i dues noies. El noi és el gran. A Mèxic ens adonàvem que quan els fills d'aquests exiliats nascuts a Mèxic, que arribaven als 15 anys i en passaven, era molt difícil treure'ls de Mèxic i portar-los a un altre país. Això es presta moltes reflexions. Nosaltres aquí tenim un problema d'integració d'una massa de població. Els països exerceixen una força ells tots sols que realment treballa sense forçar-la gaire. És lògic que aquests nois i noies nascuts a Mèxic, per exemple, formats a Mèxic, amb amics mexicans, a Mèxic hi ha una precocitat, a 15 anys ja comencen, en fi, a enamorar-se i anar amb noies, i t'adones perfectament, i ha passat exactament així, que si et quedes després d'aquesta edat, aquests fills ja no tornen. Venen, si els pares han tornat amb aquesta divisió tan dolorosa d'una família, els venen a veure, s'estan aquí, si els agrada molt, però se'n tornen. El seu país ja és aquell. Jo et diria que amb la situació de Catalunya això és una esperança. Ens passarà. Quan parlem dels immigrants, que és una paraula que a mi no m'agrada, l'Ignasi Riera va dir una vegada, no parlem més d'immigrants, perquè això no és una condició permanent de ciutadania que es passi per herència. Tenia tota la raó. Doncs aquests fills d'exiliats
catalans i espanyols nascuts a Mèxic i que s'han format passant d'aquesta edat que hem dit dels 15 anys són no ben bé mexicans encara, però tampoc són ja ben bé catalans. Han creat una nova classe que els mexicans, que tenen, busquen de seguida una paraula que els defineixi, en diuen los churumbeles. Aquests fills de... Sí, sí, uns, sí, que s'han situat molt bé a Mèxic, ocupen càrrecs a la política, a la indústria, en el comerç, a la universitat, de manera que és una classe diferent. Bé. I ells els defineixen així. Tu vas tornar aquí amb la teva família... I una vegada, esclar, la gent t'ha demanat que t'expliquis tu mateix, que et facis autorretrats, i em va fer gràcia que vas fer el teu autorretrat dient que no t'agrades gens, que tu no t'agrades gens, que voldries ser molt ben plantat i tenir un rostre d'aquells que encanten a les dones i fan enveja als homes. Sí, és veritat, és veritat, sí, sí. Si jo pogués triar, hauria triat això. Bé, escolta, hem d'acceptar, Calders, que ni tu ni jo som Robert Redford. Entens? I que si en aquest moment... Sobretot jo. En aquest moment hi ha molta gent que t'està veient i que t'està escoltant és perquè ets com ets i perquè dius les coses que dius. I això em sembla que és l'important en aquest cas, no? Al llarg dels teus llibres, tu, amb les teves paraules, has repartit molta vida, has repartit molta imaginació, has repartit molta il·lusió a la gent. I estem arribant al final de les nostres paraules, d'aquesta conversa, sobretot de les teves, que són les que compten. I has triat per acabar... els últims moments d'aquest programa, has triat unes paraules i una música de Lluís Llach, que és l'Estaca. Per què has triat? No sé, em sembla una cançó de revolta, em sembla que té fins i tot un to de diguem-ne, d'himne popular, que cada vegada que el sento em provoca unes emocions. Jo ja et dic que de música, de cançó, no hi entenc, però sento com tothom. I aquesta cançó en particular, cada vegada que l'escolto, em fa sentir aquesta vibració interna d'una exultació, diguem-ne, fins i tot, no sé si la paraula és massa ajuda, de patriotisme. Tens tota la raó. Ha estat i és una cançó molt important, que ha fet un gran paper en aquest país, de manera que escoltarem l'Estaca. Però potser sí que a tu t'agradaria tenir una altra imatge, com dius. No, a nosaltres ja ens va bé. Jo t'asseguro que molta gent, la teva identitat, és exactament la que voldria que tinguessis. Moltes gràcies. No, i et hem de dir, no canviïs, no canviïs, no t'agafi una imaginació d'aquestes, et passi una cosa estranya i ens tornis un altre Calders. Aquest Calders ja ens va bé. Espera, no m'hi puc comprometre perquè sí que canvio, però per anar empitjorant. No, ja ens va bé aquest Calders. No canviïs la teva identitat. I, amics espectadors, nosaltres sí que haurem de canviar la setmana vinent presentant un nou convidat en aquesta hora que vostès tan amablement ens reserven. Moltes gràcies. I bona nit. La Viciset em parlava de bon matí al portal mentre el sol esperàvem i els carros veien passar. Siset, que no veus l'Estaca on estem tots lligats.